L'entrevista. Nayara Burke és una cantant, compositora i musicòloga nascuda a Blanes. Ha estudiat piano clàssic, producció musical i s'ha especialitzat en patrimoni i gestió cultural. Forma part de diversos projectes artístics, com Calanaïta i Cadenes i Flors, centrats en la nova cançó i el cançoner popular de Catalunya. El 29 de maig ha publicat el seu primer disc de llarga durada, Potser sí, un treball íntim i emotiu amb col·laboracions molt properes i significatives. Amb aquest disc explora emocions com la por, la llum i la recerca de nous horitzons, barrejant poesia, música tradicional i influències contemporànies. Com neix Potser sí i què vols transmetre amb aquest treball? Doncs Potser sí neix de voler portar les meves cançons més enllà, no? De dir, fins ara doncs, havia fet algun treballet així a nivell més de single, però no havia publicat un EP o un disc com a tal, i ja tenia com algunes cançons que pensava que anirien bé en un EP, més les que he anat creant durant el procés, i és un disc que sobretot per mi m'ha servit molt durant el procés vital de creació, no? De transmetre o d'expressar les meves emocions, el que estava sentint en aquell moment. Al final la música a mi em serveix molt de teràpia i crec que en aquest sentit doncs, Potser sí ha nascut de tot això, de voler cercar nous horitzons, de voler entendre'm una miqueta més a mi mateixa, fins que han quedat 6 cançons redonetes que han creat aquest EP. Quines han estat les col·laboracions al disc? Sí, per mi era molt important tenir certes col·laboracions en aquest EP. Una d'elles era amb el cor de cambra sota Palau, d'aquí Blanes, que canta la cançó d'Este canto mío. I era molt important per mi que hi participés aquest cor, perquè jo hi canto des que tinc 16 anys, vull dir que encara hi canto actualment, llavors m'han acompanyat durant molt de temps a nivell musical, a nivell personal, i quan vaig compondre Este canto mío vaig veure com molt clar que necessitava com la força d'un cor, i quin millor que el cor on jo hi soc des de fa tant de temps. Una altra col·laboració ha estat amb en Josep Maria Guinart, que precisament és el director també d'aquest cor, que vam compondre junts la cançó de Finestres de Bat a Bat i ell també hi canta. I per últim la col·laboració amb la Berta Sala, a la cançó de Sí, que amb la Berta Sala a més tenim un projecte en comú sobre el fenomen de la nova cançó i més concretament sobre les dones que van formar part d'aquest fenomen. Com combines la recerca musicològica amb la creació artística? Sí, jo vaig estudiar musicologia i és un àmbit que a mi m'agrada moltíssim, i llavors quan he hagut de fer un projecte musical que necessitava doncs, això, no? Una recerca musicològica, doncs m'ha agradat sempre ser-hi allà i intentar oferir un projecte fidel, no? a la part més històrica, a la part potser de recerca, per oferir al públic doncs, un contingut conegut i un contingut amb cara i ulls. Llavors, en aquest sentit, ho he treballat en el projecte aquest del fenomen de la nova cançó, en el qual fem una conferència sobre el fenomen a termes generals, no? Tota aquesta part històrica que es va viure aquí a casa nostra, per després poder fer un concert comentat on parlem d'aquelles dones que van formar part de la nova cançó i expliquem petits detalls biogràfics, anècdotes i coses que a partir d'aquesta recerca podem donar a conèixer, no? D'altra banda, fa un temps també vaig participar en un projecte com a musicòloga anomenat Cadenes i Flors, que parlava molt de la figura de Palmira Jaquetti, que era una dona que va recuperar moltes peces, moltes obres del cançoner popular de Catalunya, que de fet les podem trobar allà, i va ser molt important, no?, per recuperar totes aquelles cançons. Ella anava per les muntanyes a recuperar cançons que hi havia en diferents poblacions, no? I que potser al llarg del temps es podien anar perdent. Doncs va fer tota una recopilació que la podem trobar al cançoner popular. Llavors aquesta és una miqueta doncs, la faceta musicològica dins d'aquests dos projectes musicals. Quines influències musicals t'han marcat més en aquest projecte? En aquest projecte m'han marcat
per exemple, la poesia de Josep Carner. Josep Carner és un autor que a mi m'agrada moltíssim i té un poema en concret que es diu La poma escollida, que vaig conèixer quan estava a l'institut amb la meva professora de català, i és un poema que sempre m'ha agradat molt i llavors sempre l'he volgut musicar, però això que dius, ostres, és que ja és prou potent aquest poema com per posar-li música, i vaig compondre la cançó de Sí, i hi ha algun fragment, algun vers que és d'aquest poema, no? Que al final no he musicat el poema com a tal, però sí que ha influenciat en aquesta cançó, la temàtica i algunes frases. I d'altra banda també la música de la península Ibèrica, que això ho podem trobar molt a Este Canto Mío, amb el Pandero Quadrat, és una cosa que el folklore, no? Doncs, m'ha influenciat molt a l'hora de fer aquesta cançó, i en general m'ha influenciat també doncs, a moltes artistes que jo escolto o que admiro, com poden ser la Judy Nederman, la Magali Sare. Bé, són artistes que jo fa molts anys que segueixo i, vulguis o no, doncs, aquestes coses t'influencien, no? I és una mica doncs, aquesta barreja de coses que podem trobar a l'EP. Tens pensat presentar l'EP en directe aviat? Doncs ara estem en el procés de creació del directe, amb moltes ganes de poder doncs, tocar l'EP en directe, poder doncs, oferir aquestes 6 cançons més altres cançons, perquè al final fer un concert de només 6 cançons et queda com molt curt, no? Llavors la idea seria presentar l'EP com a tal, més altres cançons que potser s'han quedat al tinter, no? Llavors ara estic treballant en això i amb ganes de començar a buscar bolos per poder fer la presentació. De moment no tenim una data concreta, però moltes ganes de trobar-la i poder fer el concert. I d'altra banda, doncs, amb el projecte de Calanaïta, que és aquest que parla de les dones de la nova cançó, sí que tenim molts concerts a la vista. La veritat és una cosa que està interessant moltíssim. I per exemple el dia 14, aquest dissabte vinent, obrim el concert d'estiu que es fa al Vilar de Blanes. El fem nosaltres i amb moltes ganes de portar aquestes dones doncs en aquest concert comentat.